Bé, benvinguts i benvingudes a tots, a totes. La veritat és que quan la Patrícia em donava la possibilitat de presentar aquestes jornades em va fer una especial il·lusió, senzillament perquè de vegades literalment et contracten amb alguna banda per fer una ponència, una xerrada, fer una presentació i de vegades, encara que ho faig poques vegades, acceptes presentar alguna cosa de la que no en tens pràctica o no hi entens, etc. Clar, jo no soc tècnic de residus, no soc tècnic de deixalles, però 10 anys en el meu municipi de porta a porta, doncs clar, per entendre'ns, excepte els contenidors tancats, que evidentment ara mateix és minoritari a Catalunya i no en tinc experiència, de porta a porta i del tot s'hi val dels contenidors oberts, doncs clar, tinc experiència vital. I per tant, 10 anys de porta a porta em fan dir, malgrat la meva militància ecològica, etc., que amb diferència els que hi vàreu creure, els pioners, les pioneres de fa 25 anys, doncs vàreu ser visionaris. Vàreu ser visionaris perquè és el sistema amb diferència que aporta els millors resultats empíricament. I per tant, amb una persona de ciència com jo, que quan em diuen empíricament, doncs me vengo arriba, com diuen en castellà, doncs sí, empíricament el porta a porta ara mateix és, amb diferència, el millor sistema. A partir d'aquí, el que està clar és que el sistema de contenidors oberts és, amb diferència, el pitjor sistema. Clarament. Jo que vaig viure amb el porta a porta 10 anys i des de fa 10 estic amb els contenidors oberts al centre, en aquest cas de Terrassa, bé, imagineu-vos si publiqués tots els vídeos que dia a dia veig, etc., seria gairebé persona non grata al municipi. I em traurien. Bé, estem aquí per celebrar els 25 anys del porta a porta i ho venim a fer de forma festiva. Ho venim a fer amb valents i valentes que hi vàreu creure ara fa 25 anys, pioners i pioneres, i d'altres persones que, evidentment, durant aquests 25 anys heu anat apuntant-vos a aquest carro d'èxit, carro de sostenibilitat, carro de mirar el futur amb els màxims objectius de recollida selectiva. Dir-vos que, evidentment, com qualsevol cosa a la vida, i això ens està passant ara amb l'energia, per exemple, bé, no hi ha res que sigui perfecte, no hi ha res que sigui fàcil, no hi ha res que no sigui complexa quan ja hi ha unes inèrcies, un funcionament. Amb els combustibles fòssils passa, lògicament, totes les que esteu aquí som hereus, hereus no, estem vivint sota el paraigües dels combustibles fòssils i estem immersos en la revolució energètica més forta i més ràpida de la història de la humanitat. No en som gaire conscients. Potser hi ha altres països com la Xina o altres indrets que sí, que en són molt més conscients. Però bé, en definitiva, ens està trasbalsant. I amb els residus, també. I ens hauria de... com ho diria jo? Sí, hi ha unes normatives a Europa, tot el que vulgueu, i Brussel·les mana molt, evidentment, però després hi ha unes administracions, hi ha un mercat que és tossut, molt tossut, on tot s'hi val també, amb els envasos, amb el que es porta en el públic, què us haig d'explicar, i a partir d'aquí 3 sistemes de gestió
un, obsolet, el dels contenidors oberts, i dos, eficients, el dels contenidors tancats i el del porta a porta. En aquest cas, evidentment, el porta a porta a distància dels tancats pel que fa a objectius, pel que fa a resultats, perdó. Són sistemes que el porta a porta, en aquest cas, no està destinat només a municipis petits. I en aquest sentit, durant aquest dimarts assolellat, amb alguns núvols prims a partir del vespre i possibles pluges dèbils demà, doncs en aquest dimarts de celebració veurem que el porta a porta no és per uns poquets i un raconet de país, no. Evidentment, hi ha empíricament demostració clara en alguns indrets d'Europa on també en zones, fins i tot densament poblades, el porta a porta tira endavant. I tira endavant sempre i quan es facin bé les coses. És a dir, quan tu canvies de camí, quan tu canvies de direcció, quan tu canvies d'inèrcia, doncs lògicament aquests canvis sempre grinyolaran. I això no ha de ser un problema. Necessitem valents i valentes. Necessitem, en l'emergència climàtica, en la gestió dels residus, en la mobilitat, en l'energia, en la responsabilitat social, en aquesta revolució que ens porta l'emergència climàtica, necessitem valents i valentes. Les solucions de sempre, de quedar-se en el sofà i anem fent, i no ser ambiciosos, ens portarà més problemes en el futur. Qui estigui millor posicionat des del principi és qui segurament avançarà molt millor. Bé, en aquest sentit, jo sé que aquí hi ha supòrters incondicionals del porta a porta. Lògicament, si és l'aniversari dels 25 anys del porta a porta, aquí hi ha la flor i nata del porta a porta. Això està clar. Però sí que és veritat que, en definitiva, el que reivindiquen tots aquests ajuntaments, totes aquestes administracions que porten un quart de segle amb el porta a porta, és que és un sistema fantàstic que empodera a la societat, que li fa veure directament el que toca, com ho gestiona, etcètera, i que allibera carrers i viles de Catalunya de ferros posats en segons quins carrers, que m'heu de dir del meu ajuntament a Terrassa i Vila, on per culpa dels contenidors en molts casos no pots ni passar per les voreres ni pels carrers. No ho dic per la pudor estratosfèrica, ho dic perquè al final ocupen espai. En definitiva, en aquest sentit, a mi m'agradaria que a la societat, en tots els aspectes, també en els residus, hi hagués més valents i valentes. Tot això durant aquesta jornada de dimarts assolellat i confortable, doncs ho anirem copsant amb les diferents intervencions. 2 o 3 apunts pràctics. Dir-vos que hi ha un codi QR per la connexió al wifi de la sala, el nom de la xarxa Sales FB de Francesca Bonmaison, crec, Francesca, oi? Ho he dit bé. I la contrasenya. Després, un QR. No podrem fer moltes preguntes al final de la sessió del migdia o de la tarda, però sí que alguna pregunta es podrà recollir i la podem traslladar a les diferents persones que hauran intervingut durant el dia. Les preguntes al WhatsApp també 699 115 440 amb aquest codi QR. Poseu-nos a la xarxa, sobretot amb aquest hashtag 25 anys porta a porta.
Els lavabos a l'entrada, no aneu per aquí amb un racó, això no seria ben vist. Què és el que passa amb els residus? Ara venint amb el tren ho comentava la Patrícia i li deia, tu perquè ets una mica més jove, però al final els residus és un tema cultural, evidentment, com a societat. Us en recordeu quan pujaves a l'autobús? Jo sí, i posava prohibido hablar con el conductor. Hi havia el cobrador a la porta del darrere, hi havia 2 persones a bord de l'autobús i hi havia un altre rètol, n'hi havia diversos, prohibido escupir, a l'autobús. Bé, una miqueta, culturalment estem educats com estem educats i en molts casos els residus és un estorb que fa, diríem, nosa i angúnia. Al pati interior hi haurà l'esmorzar, el dinar, i tot això s'enregistra en vídeo. Ho dic perquè si porteu una parella que no correspon, etc., ja ho sabeu, que això pot ser delicat o no. Pot servir com a d'això explosiu i ja està, i s'ha acabat el bròquil. I tot això es penjarà al web de l'associació Porta a Porta. Així doncs, comencem i ho farem de forma institucional. I ho farem amb 4 persones rellevants d'aquesta sala. Enric Forcada, sisplau, president de l'Associació de Municipis Catalans per la recollida selectiva Porta a Porta. Marc Serra, president delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona. Guille López, conseller delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica i Agenda Estratègica Metropolitana de l'AMB, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, i Albert Planell, director de l'Agència de Residus de Catalunya. Ells faran unes intervencions, us demanem 5, màxim 6 minutets d'intervenció i, en definitiva, seguiré l'ordre de la llista. Enric Forcada, quan vulguis. T'he deixat aquí encara tan lluent. Bé, bon dia a tothom. Director de l'Agència de Residus, president delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona, conseller delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica i Agenda Estratègica Metropolitana de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, tècnics i tècniques municipals, representants del sector. Benvinguts i benvingudes a aquesta jornada de celebració dels 25 anys de l'arribada del sistema de recollida selectiva Porta a Porta a Catalunya, de la mà dels municipis de Tiana, Tona i Riudecanyes i de la Mancomunitat La Plana. Una fita que ens convida no només a celebrar el camí recorregut, sinó també a mirar endavant amb ambició i compromís. Fa un quart de segle, aquests municipis vau fer un pas endavant ple de valentia, apostar per un sistema de recollida que situava la responsabilitat compartida, la proximitat i la qualitat del reciclatge al centre de la gestió de residus. Aquella aposta, que en el seu moment semblava arriscada, ha esdevingut avui un referent que ha transformat el nostre territori i ha inspirat polítiques públiques posant el reciclatge i la gestió dels residus a l'ordre del dia de la política municipal i del país. El model Porta a Porta és molt més que un model de recollida selectiva. És també una manera d'entendre la sostenibilitat, la participació i la corresponsabilitat ciutadana. Ens ensenya, dia a dia, que amb la implicació de la gent els resultats arriben i que la gestió dels residus no és només una qüestió tècnica que ha de generar un conflicte polític, sinó que ha d'esdevenir una qüestió identitària i de país, que ens situï com a exemple a seguir. El repte és immens i enmig d'opinions diverses, nosaltres estem convençuts que el sistema Porta a Porta ha de ser l'eina que ens dugui els resultats que ens marquem a curt i mitjà termini. És per això que la jornada que avui proposem vol reconèixer els pioners del sistema a Catalunya, però també s'ha preparat amb la voluntat de ser un espai per compartir experiències i conèixer casos d'èxits i bones pràctiques, així com repassar les principals fites, reptes de futur del model i del sector o conèixer estratègies per assolir consensos polítics
i socials que ajudin a millorar la comunicació i la sensibilització. Per part meva és un veritable plaer donar-vos la benvinguda a aquesta jornada de celebració com a representant de l'Associació de Municipis Porta a Porta. Des de l'associació i des del primer moment de debat hi va haver una voluntat clara de reconèixer l'efemèride i aquells que en van ser pioners, però també d'aprofitar l'oportunitat per visibilitzar el model en el que creiem. Però al final tot són idees i sense l'ajuda i suport de molts avui no hauríem arribat fins aquí. Vull per això agrair totes aquelles persones i administracions que ens han donat suport a l'hora de poder organitzar aquesta jornada de treball i celebració. Primerament i personalment, als municipis de Tiana, Tona, Riudecanyes i a la Mancomunitat La Plana, ja que sou vosaltres qui fan que aquests 25 anys tinguin sentit i sou vosaltres que en el seu dia ens vau marcar el camí a tants altres. També agrair a l'Agència de Residus de Catalunya, la Diputació de Barcelona i la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, a l'àrea metropolitana de Barcelona, a la Diputació de Tarragona, Diputació de Girona i Diputació de Lleida per atendre'ns al llarg de l'any i donar suport a l'associació a l'hora d'organitzar aquesta jornada. A la Secretaria Tècnica del Col·legi d'Ambientòlegs de Catalunya i al Francesc Mauri per voler acompanyar-nos avui conduint l'acte és un autèntic luxe. També als companys i companyes de la Junta de l'Associació, que altruistament en formem part per reforçar no només el model porta a porta, sinó per remar conjuntament sense posar per davant cap color polític més enllà del de la sostenibilitat. I agrair sobretot a la Comissió Tècnica de l'Associació per tot el treball incansable que han fet de preparació per al dia d'avui, però també per la feina que fan constantment durant tot l'any. I en especial a la Montse, per ser el cap pensant i l'artífex que avui tot acabi sent un èxit. I finalment, evidentment, gràcies a vosaltres per l'assistència, per voler compartir aquest dia de celebració, reconeixement i treball amb nosaltres i per fer possible, amb la vostra dedicació dia a dia, que el Porta a Porta segueixi sent una realitat viva i transformadora al nostre país. Celebrem, doncs, el passat, però sobretot continuem construint el futur del Porta a Porta a Catalunya. Espero que la jornada sigui d'allò més enriquidora. Moltes gràcies per ser-hi sempre. Si vols sortir, pots sortir directament, però vaja, era per situar-te. He trigat uns segons de delay, com diem a la televisió, però aquí estem. Hi ha una mica de retard perquè és digital, això. M'entens? Si fos analògic seria l'hora exacta. Marc Serra, president delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona. Gràcies. Molt bé, doncs bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a aquesta jornada. La veritat és que és un plaer com a Diputació de Barcelona que puguem estar aquí compartint unes paraules amb tots i totes vosaltres en un dia tan especial com el d'avui i poder-ho fer en nom de la Diputació de Barcelona i també en bona part del món local com a president de la xarxa de pobles i ciutats per la sostenibilitat. Bé, celebracions com aquestes són un bon moment per parar un moment del dia, de la quotidianitat que tenim tots moltes coses i per reflexionar, per mirar endavant i sobretot també per mirar enrere, per valorar el camí recorregut. Un camí en el que hem tingut èxits, però en el que també tenim encara molts reptes per endavant. Avui, a tot el país, a Catalunya, hi ha al voltant de 300 municipis ja en porta a porta, a la província de Barcelona un centenar. I avui, per això, crec que l'organització de l'acte ha fet un bon encert a l'hora de situar i de reconèixer els pioners, aquells alcaldes, alcaldesses, tècnics municipals, que fa 25 anys van voler apostar de forma molt de coratge i de forma valenta per iniciar aquest camí recorregut els darrers 25 anys i que ens ha permès extendre la xarxa porta a porta. Menció especial als municipis de Tiana i de Tona, pioners a la província de Barcelona, també a Riudecanyes. Municipis capdavanters que no sense dificultats heu entès, que la implementació d'un model de recollida selectiva porta a porta no només incrementa la capacitat de reciclatge, no només incrementa la recollida selectiva, tant en quantitat com en qualitat, arribant als marges del 75 fins al 80%,
sinó que també contribueixen a una menor generació de residus. Les dades amb les que treballem com a diputacions indiquen que la quantitat de residus generats en els municipis porta a porta baixa, redueix al voltant d'un 20%. Municipis que heu entès que l'impacte d'una mesura com el porta a porta no s'entén només en termes ambientals, sinó també en termes econòmics i en termes socials i fins i tot en termes polítics i democràtics. Municipis que heu vist com els vostres indicadors, a mesura que els vostres indicadors mostraven un increment notable de la recollida selectiva neta i per tant de reciclatge efectiu, doncs també reduïen les emissions en els vostres municipis, contribuint a baixar l'efecte hivernacle, però també, al mateix temps, el desenvolupament econòmic del porta a porta permetia generar llocs de treball qualificats en els municipis, amb una economia més orientada als recursos humans i també a la sensibilització. Municipis que heu vist i que heu protagonitzat canvis d'hàbits ciutadans que en molts casos han acabat cristal·litzant en iniciatives de prevenció i de reducció de residus que han anat creixent, han anat florint en tots els municipis porta a porta. Tot i així, és evident que encara tenim molts reptes, 25 anys després. Avui, en aquesta jornada, tindrem ocasió de parlar-ne, però un dels reptes principals és com portem el porta a porta a casa nostra a les grans ciutats. Bé, 25 anys de porta a porta són una història molt llarga i si em permeteu l'analogia, la imatge cinematogràfica, doncs segurament que hi ha material audiovisual d'aquests 25 anys que excedeix els límits d'una pel·lícula. Segurament que ens aniríem més a una sèrie, ara que estan tan de moda les sèries, una sèrie amb diverses temporades, una sèrie protagonitzada per tots vosaltres, alcaldes, alcaldesses, tècnics municipals i tècniques municipals, una sèrie que ha tingut els seus herois i les seves heroïnes en l'àmbit polític i en l'àmbit tècnic, també en la societat, que han contribuït a desenvolupar aquests sistemes, però també, i cal dir-ho en dies com avui, ha tingut els seus villanos, els seus antiherois, sobretot en l'àmbit polític partidista, que s'han dedicat moltes vegades a posar pals a les rodes del desenvolupament del porta a porta. En aquest sentit, malgrat que el porta a porta s'ha desenvolupat de forma majoritàriament sense grans incidències en la majoria de municipis i que avui és una realitat consolidada, com deia ja, a 300 municipis del país, a 100 de la província, al llarg d'aquests anys, d'aquestes diferents temporades de la sèrie, hem vist de tot. Hem vist campanyes de desprestigi contra el sistema de recollida, hem vist candidats en l'àmbit polític partidista que es presenten en unes eleccions intentant aconseguir l'alcaldia en contra d'un determinat sistema de residus, i hem vist també governs que, degut a la pressió, han anat reprogramant la implantació del sistema de recollida de residus eficient, sigui porta a porta o sigui contenidors tancats, any rere any. I el cert és que retrasar allò que ens diu la ciència, retrasar allò que ens obliga la llei, retrasar allò que ens demana també una majoria de la ciutadania, no només va contra el sentit comú, sinó que el que implica també és retrasar els beneficis que estan experimentant la majoria de ciutadans en el dia a dia en aquells pobles, municipis, ciutats i barris on ja s'aplica i s'implementa el porta a porta. I ara que estem segurament acabant una temporada i que ja s'està preparant la nova temporada i que la nova temporada vindrà marcada en un sistema democràtic com el nostre, en les administracions locals, per al panorama que ens quedi en el país a partir de les eleccions de 2027, que segurament que no serà un panorama senzill ni fàcil, jo sí que volia compartir el missatge que retrasar no serà la solució, perquè retrasant el porta a porta el que fem és retrasar els beneficis que genera a la majoria de la ciutadania i el que acaba provocant és que s'aboni el camp perquè arribi el més perillós de tot això, que ja no és el retardisme, sinó que és el negacionisme climàtic, el negacionisme en la gestió de recursos, el populisme, que pot posar en risc l'herència, el llegat d'aquests 25 anys de feina que heu anat construint tots i totes en els vostres municipis. Bé, moments com els d'avui són també una bona oportunitat per reflexionar sobre els reptes que tenim com a país, els reptes que viu el sector dels residus i sobretot els reptes, especialment de finançament, que viu el món local.
Ens urgeix una llei catalana de residus, una llei que sigui ambiciosa, que sigui valenta i que sorgeixi d'un acord el més transversal possible de tot el sector. Una llei que ens permeti situar un nou marc polític i estratègic orientat al residu zero i orientat també a la circularitat. Necessitem, a través de la legislació, impulsar un canvi profund del model econòmic i una transformació que condueixi la societat cap a una menor generació de residus i cap a una reutilització i reaprofitament d'efectius. Un marc normatiu que marqui les regles del joc, però també que ofereixi mecanismes de finançament estructurals i estables, especialment pel món local. Crec que aquest és un clam compartit amb tots els representants del món local que avui esteu aquí. Una llei que aprofiti no només, com deia, l'oportunitat ambiental del porta a porta i de la gestió de residus, sinó també l'oportunitat econòmica i social que representa aquesta gran transformació en els sistemes de gestió de residus. En aquest marc vull insistir en la urgència de situar al centre els reptes de la prevenció i de la reutilització. Les dues primeres baules de la cadena. Hem d'afrontar el repte, com sabeu, del tèxtil. El tèxtil, la nostra societat, la societat catalana, ha crescut a Europa de mitjana un 63% el consum de moda tèxtil. El repte també del malbaratament alimentari. A les llars catalanes estem malbaratant al voltant de 63 quilos d'aliments l'any, sense comptar la resta de la cadena. I la necessitat també d'assenyalar la importància d'implementar sistemes de dipòsit, de devolució i de retorn i d'ampliar la responsabilitat del productor. Necessitem corresponsabilitzar els productors en la prevenció i la gestió dels residus, els anomenats scraps. I pel que fa al tractament final, cal avançar també cap a la descarbonització del sector, apostant per opcions i infraestructures més flexibles que permetin tractar no només allò que sigui necessari, sense hipotecar les polítiques de prevenció del futur. Bé, ja ho veieu, la sèrie no s'ha acabat. Tenim una nova temporada per endavant, una nova temporada en la que tindrem reptes molt grans i en el que és important que el món local tingui un paper clar. En aquest sentit, des de la Diputació de Barcelona, jo avui vull mostrar el nostre compromís a seguir posant tots els esforços per acompanyar els municipis en aquesta transformació, fer-ho a través dels recursos del catàleg de recursos i serveis que ofereix la Diputació, també des del suport que prestem a través de l'assessorament que fem a les deixalleries, des de l'educació ambiental, des de la formació, també a través dels cercles d'intercooperació municipal de la recollida de residus, que ens permet una contínua millora i un treball de dades a l'hora d'intentar perfeccionar al màxim els nostres sistemes, i també dels grups d'intercanvi de governança de la xarxa de ciutats i pobles per la sostenibilitat, que just ha tancat un cicle per debatre sobre diferents experiències de models de recollida de residus i que precisament ara, a demanda d'alguns dels municipis que avui esteu aquí, que formen part de la xarxa, està impulsant un primer estudi de costos dels models de recollida d'alta eficiència, del qual esperem tenir els resultats ben aviat. Per tant, vull acabar felicitant-vos, felicitant els municipis que d'una manera valenta heu fet la feina i heu obert el camí. De fet, visitar el dia a dia d'aquests municipis, veure com funciona el porta a porta, en parlàvem ara abans de començar, és la millor manera, la millor carta de presentació per a aquells que tenen d'alguna forma la tentació de retrasar una mesura que ha de ser que urgeix i que ha de ser aplicada el més aviat possible. Permeteu-me tancar amb una cita coneguda, una mica amanida, però que crec que s'ajusta molt bé a debats com el d'avui o a jornades com la d'avui. És una cita de la infermera i activista nord-americana Terry Schweringer. Deia: vivim a la Terra com si tinguéssim un altre planeta on anar, i el cert és que no el tenim, no tenim un planeta B, i és la nostra obligació i també la nostra determinació impulsar una nova manera de viure, de produir, de consumir, de desplaçar-nos, començant per allò més essencial que són els residus. Gràcies a tothom i que tingueu una molt bona jornada. Bé, moltes gràcies, Enric, moltes gràcies, Marc. El torn d'Àrea Metropolitana de Barcelona, conseller delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica i Agenda Estratègica Metropolitana. Guille López. Gràcies. Bon dia a tothom. Com a conseller delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, és per a mi un honor poder compartir amb vosaltres aquesta celebració i reconèixer els 25 anys de l'inici del Porta a Porta a Catalunya.
Fa 25 anys Tiana, Tona i Riudecanyes vau ser pioners i vau demostrar que aquest és el camí per impulsar i per avançar cap a l'economia circular i aconseguir reduir l'impacte tant ambiental com econòmic de tots els residus que generem. Una revolució tranquil·la, nascuda des de la proximitat i el convenciment que la gestió dels residus comença a casa, als nostres carrers i també als nostres comerços. Fa 25 anys també, des de l'àrea metropolitana de Barcelona, va haver-hi un punt d'inflexió i és que vam començar a desenvolupar les primeres grans infraestructures de tractament de residus, els ecoparcs, unes grans infraestructures que en els 36 municipis metropolitans ens van permetre fer un millor tractament de la fracció resta per minimitzar la quantitat de residus que acaben a tractament finalista, tant abocadors com a valorització energètica. Amb aquestes infraestructures, des de l'AMB, gestionem els residus dels 36 municipis metropolitans, gairebé 1,5 milions de tones anuals. I avui, 25 anys després, tornem a viure un canvi de paradigma. I és que el que vau començar els pioners fa 25 anys, afortunadament, tot i que està costant, s'ha anat estenent en cada vegada més municipis amb aquests sistemes de porta a porta i recollida eficient de residus, i això ens ha obligat tant a l'Agència de Residus de Catalunya com a l'AMB, les dues grans administracions dins del país amb la responsabilitat en el tractament de residus, a repensar els nostres sistemes, a canviar els fluxos. I per això, tant des de l'agència com també des de l'àrea, hem presentat recentment uns nous plans d'infraestructures a desenvolupar en els pròxims 10 anys i que en el cas de l'àrea metropolitana ens plantegem 3 objectius molt clars. Primer de tot, apostar decididament per la prevenció i la reutilització, fent-la cada vegada més sistèmica, més industrialitzada, i per això volem impulsar noves infraestructures, noves plantes de recuperació de materials, de gestió d'excedents alimentaris o de rentat d'envasos. També volem repensar els punts verds i les deixalleries municipals perquè no siguin només espais de recuperació, sinó que també siguin espais de reutilització. El nostre segon gran objectiu és repensar els ecoparcs. Tenim confiança que amb les millores en els sistemes de recollida acabarem rebent molta més matèria orgànica i volem fer una millor valorització d'aquesta matèria orgànica, fent biogàs que puguem injectar directament a la xarxa, fent fertilitzants a la carta, amb molta més sortida comercial. I finalment, el tercer objectiu, i en línia també amb el que el director de l'agència, l'Albert Planell, ens planteja, i és que en un horitzó mitjà aconseguir reduir per sota del 10% la quantitat de residus que acabin a abocadors, volem fer unes noves plantes de posttractament, una segona fase dels ecoparcs que ens permetin recuperar molts més materials, més tèxtils, com deia el vicepresident de la Diputació, el repte del tèxtil, més plàstics complexos i també inerts. Al final, en definitiva, una estratègia que ens fa replantejar tot el sistema, que ens focalitza també en la prevenció, que lògicament millorem el tractament i també no ens volem oblidar de la responsabilitat dels propis productors. Creiem que els productors, com ha sigut Ecoembes, però hem de, via la nova llei de residus, hem d'incorporar nous productors, els tèxtils, el paper, per tal que els propis productors assumeixin la seva responsabilitat. Tot amb un objectiu molt clar, i és el de passar de gestionar residus a generar recursos, també amb tot l'impacte d'oportunitats laborals que això genera. Però és veritat que més enllà de les millores de prevenció i tractament que des de l'àrea metropolitana o l'Agència de Residus puguem impulsar, encara tenim un gran repte amb la recollida. Tots som conscients que molts municipis estan molt lluny del 65% de recollida selectiva que ens obliga la normativa europea per l'any 2035.
I som conscients que això només serà possible si reorientem tot el sistema cap a la recollida individualitzada. I en aquest sentit, el porta a porta s'ha demostrat com el sistema més eficient, també, i això ho volem reivindicar, en els barris més densos. En el cas de Barcelona tenim els casos d'èxit de Sarrià i Sant Andreu, on pràcticament s'ha aconseguit doblar el tant per cent de recollida selectiva que fa la ciutat de Barcelona. S'ha demostrat que el sistema porta a porta és eficient a pobles més petits, ara el repte és amb les grans ciutats, impulsant allà on es pugui el porta a porta i on no els contenidors tancats. El porta a porta, en definitiva, ens ha ensenyat que quan la ciutadania se sent corresponsable el sistema funciona i avui, 25 anys després, com heu pogut veure, l'esperit dels que vau ser pioners continua viu, aquest esperit de proximitat, de responsabilitat, de retorn al territori, i des de l'AMB ens segueix inspirar per seguir avançant amb els nostres objectius. Des de l'AMB treballarem perquè tots els municipis tinguin les eines, els recursos i les infraestructures per poder fer aquest salt d'escala que necessita tot el país. Moltes gràcies i felicitats a totes les persones i municipis que fa 25 anys vau començar aquest camí que avui continueu demostrant que una altra manera de gestionar els residus és possible. Moltes gràcies. Gràcies. Finalment, Albert Planell, director de l'Agència de Residus de Catalunya. Gràcies. D'entrada, gràcies per haver-me convidat, gràcies per poder estar aquí a tots i totes. Gràcies, Enric, Marc, Guille, per les vostres paraules. Això de parlar l'últim té un avantatge, i és que ho heu dit tot ja, quasi bé. Jo, mentre anava parlant, anava fent les modificacions. D'entrada, felicitats en els pioners. Jo anava mirant les notes que aportava, he anat parlant de valents en algunes intervencions, i jo les notes tinc pioners, Tiana, Tona i Riudecanyes. I m'agrada més pioners que no valents, perquè hi ha la dita aquella que diu que els cementiris són plens de valents, i aquí us veig a molts, i fa 25 anys ja tenim 319 en municipis, el porta a porta, i una 80ena que han decidit anar cap als contenidors dits tancats, intel·ligents, que ve a ser com un succedani del porta a porta, i amb això estem. A veure, us he de dir que jo soc una mica convers amb això, i em perdonareu. Jo vinc d'una gran ciutat, de la mateixa ciutat que el Mauri, i jo recordo que quan era petit jo ja feia el porta a porta, i un dia l'Ajuntament va decidir posar-nos un contenidor, allà és de color verd, que podíem tirar-ho tot, i al cap de poc em van posar un altre, que era el del vidre, i després em van posar un altre, que era el de l'orgànica, després en van posar dos més, que és el groc i el blau, i després el de l'oli i el del tèxtil, i cada vegada ho hem anat complicant més. I com a bons ciutadans ens anàvem fent el que l'administració ens anava dient, perquè realment, i això ho sabeu vosaltres, que sou els que heu començat amb el tema del porta a porta, la gent, si ho entén, ho fa bé. Sempre entre nosaltres parlem, que hi ha aquell 20% que no ho farà i que és tossut, però la gran majoria, si se li explica i veu sentit, tendim a fer-ho bé. I sort n'hi ha. I dic convers perquè quan em va tocar estar al Consorci i vaig haver d'ajudar alguns ajuntaments a implantar el porta a porta, era, i perdoneu que us digui, una mica escèptic. Però quan després veus els resultats, i no només els de recollida, aquest 80%, aquest 80 i pico o 90%, com en el municipi on havia viscut en Mauri, el Francesc. El que veus és que les ciutats estan més netes.
Hi ha vegades que hi havia algun alcalde o alguna alcaldessa que era una miqueta reaci amb el porta a porta i que es plantejava fins i tot treure'l, perquè havia guanyat aquella campanya electoral dient que trauria el porta a porta. I jo li deia, que vigileu, aneu a ciutats i a pobles que tenen els contenidors, aneu a pobles on està el porta a porta i les ciutats estan més netes, molt més netes, no una mica més netes, sinó molt més netes i endreçades. Jo crec que això és important i això és el que no s'ha de perdre. I ara estem en aquest moment de, perdoneu-me, experimentació, de veure, estem ja tots, crec que amb un acord que hem d'anar cap als sistemes que es vagin adaptant, sistemes mixtes, depèn de quines poblacions hi hagi o depèn de quins barris, i estem en el tema dels contenidors tancats experimentant. I perdeu que us digui així, estem experimentant, si en tanquem 4, en tanquem 3, en tanquem 2. Jo crec que d'aquí uns anys ens haurà passat com en el porta a porta, que ja sabem ara, avantatges i inconvenients. I no tot és flors i violes, i els costos estan pujant, però els costos compensen si es fa bé. Jo crec que anem cap al bon camí i el que ens queda, com han dit els meus companys abans que jo, el repte de com tractem i què fem i cap on hem d'anar si volem complir els objectius europeus que, com parlava el Francesc a la seva intervenció, els hem de complir no perquè ho digui Europa, és que no tenim alternativa. Si no anem cap a aquests objectius que en aquest moment està marcant la Unió Europea, no sé pas on portarem tots els residus que estem generant. Llavors, des de l'agència hem fet una aposta, en tot cas, una aposta que jo crec que l'estem compartint entre tots, que és que hem de tancar els abocadors. Fins ara teníem una qüestió simple, teníem un forat a cada poble, on anàvem tirant totes les deixalles, això hem vist que no és el sistema, i hem de forçar altres alternatives, i hem de valoritzar materialment, a mi m'agradaria deixar de parlar de residus, tenim recursos, només tenim productes, qualsevol cosa val per tornar a fer materials. I per aquí hem d'anar. I si hem d'anar per aquí vol dir que no els podem enterrar. Llavors hem de valoritzar. I hem de valoritzar-ho tot, i hem de reaprofitar, i hem de prevenir. I llavors el que hem acordat entre tots, i és que estem discutint aquests dies amb l'explicació que estem fent a totes les comarques de Catalunya, és de tanquem els abocadors. En 10 anys hem de tancar, vam començar parlant de 13, estem ja ara parlant, em sembla que l'altre dia dèiem ja 16 abocadors. Hem de deixar els abocadors mínims pel que ens faci falta, si un dia ens fa falta els abocadors perquè les altres plantes fallen. I això és un repte perquè ens posarà davant del mirall. I el que hem de fer primer de tot és prevenir, reutilitzar moltíssim més del que estem fent ara, evidentment, hem de produir diferent, etc. I els ciutadans, sobretot, hem de separar millor. Com millor es separi, més fàcil serà aquesta reutilització. I com que sabem que això és un esforç, i és un esforç important i a vegades costa explicar que el residu, que la gestió del residu costa diners. Molts ajuntaments ho tenien ficat dintre l'IBI, ara ja no col·labora, tot sou del món municipal, aquests mesos suposo que heu estar aprovant ordenances i no cal que us expliqui quina situació us trobeu amb uns i altres. Ens estem trobant, a vegades ho estem parlant amb els companys i companyes, en un moment com amb el de la sequera ara fa uns quants anys. Fins ara l'aigua no tenia cost. Amb la sequera el que s'ha vist és que l'aigua té un cost. Doncs amb els residus igual. És a dir, tirar la brossa, que et passin a buscar la brossa per casa, té un cost, tant de gestió d'aquesta recollida com del tractament. I l'avantatge que té la taxa, aquesta que hem de tendir cap al 100% del cost, no perquè ho digui Europa, el problema no és que ho digui una llei o ho digui Europa, és que estem fent que els ciutadans tinguin la percepció que això val diners. I si val diners s'ha de fer bé. I hem de fer-ho bé i hem de fer-ho eficient.
I fer-ho eficient vol dir fer-ho econòmic. Hem de buscar fórmules que siguin econòmiques. I per tal d'ajudar en aquest traspàs, parlàvem amb la Junta del Cànon i l'altre dia també en el Consell de Direcció de l'Agència, que el que proposarem, si s'aproven pressupostos, que espero que sí, és que a partir d'ara aquells ajuntaments que de cara al 25 compleixin els objectius europeus, tant de valorització material com el d'empà recollida, que diria que tots els que esteu fent el porta a porta els empà complireu, no se'ls pugi el cànon, que el cànon es congeli, perquè si no el que ens estem trobant és que costa molt explicar com cada vegada estem demanant més a la ciutadania que faci coses, que separi millor, que aquella població tingui uns bons objectius i cada any sigui més car. I això costa entendre. Llavors, la proposta que hem posat a sobre la taula és que només pugi el cànon d'abocament en aquells ajuntaments que no compleixin objectius. Quan un ajuntament acompleix aquests objectius, el cànon se li congelarà. En aquest cas, en el que estem ara, a 70 euros. Llavors, com que ha sortit també el tema del tèxtil, que és un problema gros, també una qüestió que estem posant sobre la taula, ni que sigui per aquests 2 propers anys, estem plantejant que hi hagi un retorn del tèxtil més alt del que hi ha ara per poder passar sobretot aquests 2 propers anys, 2, 3 potser, fins que els scraps del tèxtil no estiguin constituïts i poder ajudar en els ajuntaments que ajudin a les entitats que estan ara en aquests moments recollint el tèxtil. En aquests moments el cànon de retorn del tèxtil són 5 euros i el que ens plantegem és que durant els 2 propers anys, o fins que en tot cas, fins que els scraps no estiguin constituïts, que sigui de 50 euros tona. En aquells ajuntaments que tinguin contractes amb entitats d'inserció o amb empreses que recollin roba. L'important serà que aquests diners són perquè pugueu ajudar en aquestes entitats que fan una feina importantíssima, no només amb la recollida de roba, sinó també amb la inserció de persones en els nostres municipis. I res més, només esperar que d'aquí 25 anys no calgui fer aquestes jornades i no sobrarem res perquè la ciutadania ja tingui, sigui el porta a porta o els contenidors tancats, com una qüestió normal i com que sigui impensable, que ningú pensi ja que abans es funcionava diferent. Espero que les jornades serveixin per aquests propers 25 anys, gràcies als pioners, Josep Maria, Giró i companyia, i vinga, endavant. Moltes gràcies, Albert. Anirem a fer un cafè, Parlarem de residus i d'altres aspectes, segur. Bé, jo crec que les paraules són potents, fetes des de 4 òptiques diferents i estem de festa. Estem celebrant un quart de segle, estem celebrant 25 anys. En aquest sentit, avui volem retre homenatge a les persones que fa 25 anys van tenir la visió i el coratge d'impulsar la recollida porta a porta a Catalunya. I també l'audàcia de crear l'Associació de Municipis Catalans per la recollida del porta a porta. Uns pioners que van obrir camí i marcar un abans i un després en la gestió dels residus del nostre país. Convidem a pujar a l'escenari per rebre el nostre reconeixement. Senyor Ferran Vallespinós i Riera, senyor Xavier Doñate Rodrigo, alcalde i regidor respectivament, quedeu-vos drets aquí a la dreta, sisplau. Sí, ara tocarà allò de quedar-vos una estona aquí drets sense saber ben bé on mirar ni què fer, però serà poca estona.
Com deia, el Ferran i el Xavier, alcalde i regidor respectivament de l'Ajuntament de Tiana. Senyor Joan Rovira i Boix, regidor de l'Ajuntament de Tona, i senyor Joan Redorta Senties, president de la Mancomunitat La Plana. Finalment, senyor Josep Maria Tost Borràs, alcalde de l'Ajuntament de Riudecanyes. Un aplaudiment. Si de cas, tireu-vos un palet més allà centrats per un tema de fotografia, m'imagino. Ara farem l'entrega. I som tots a l'escenari? Sí. Vinga, ara sí que hi són. Enric Forcada lliura el detall al senyor Ferran Vallespinós i Riera. Marc Serra lliura el detall al senyor Xavier Doñate Rodrigo. Guille López lliura el detall al senyor Joan Rovira i Boix. Albert Planell lliura el detall al senyor Joan Redorta Senties. Enric Forcada finalment lliura el detall al senyor Josep Maria Tost i Borràs. No us mogueu de l'escenari. Fa 25 anys semblava una bogeria pensar que els veïns acceptarien treure les escombraries en bosses i cubells separats i en dies diferents. Però no només ho varen acceptar, sinó que la seva persistència ha estat un exemple per molts altres municipis d'aquí i d'arreu que s'hi han emmirallat, fent que aquesta llavor hagi crescut i s'hagi estès arreu de Catalunya fins a arribar als més de 300 municipis de l'actualitat. En definitiva, en termes de nombre de municipis a Catalunya, una tercera part. És per aquest motiu que, juntament amb les persones abans esmentades, també volem retre un sincer homenatge als municipis de Tiana, Tona i Riudecanyes, TTR, i a la Mancomunitat La Plana. Agrairem que pugeu a l'escenari Isaac Salvatierra Pujol, l'actual alcalde de Tiana, Josep Valdeoriola, actual regidor de Tona, Pere Medina, actual president de la Mancomunitat La Plana, i Ernest Roger Savall, actual alcalde de Riudecanyes. Fora bo que ens apretem una miqueta. Perfecte. Marc Serra lliura el detall al senyor Isaac Salvatierra Pujol. Guille Pujol lliura el detall al senyor Josep Valdeoriola. Albert Planell al senyor Pere Medina.
I Enric Forcada lliura el detall al senyor Ernest Roger Savall. Ara us haureu de quedar com a molt 5 minuts més i el Josep Maria Tost i Borràs, en nom de totes les persones i institucions homenatjades, ens adreça unes paraules. Brevetat, Josep Maria. Gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte. Agrair a les autoritats, als patrocinadors i a l'organització per aquesta jornada emotiva. Us parlo en nom dels 3 alcaldes que vam començar el Porta a Porta Catalunya l'any 2000 i un quart afegit a última hora, Balenyà i jo mateix. Avui celebrem els 25 anys de la implantació del Porta a Porta a Catalunya, una aventura que, com sempre jo dic, vam començar 4 friquis, Tiana el juny del 2000, Toni Riudecanyes a l'octubre i Balenyà, que havien de retardat el maig del 2001. Amb aquell missatge que intentàvem convèncer els nostres veïns i els companys de govern que ho feien a Itàlia, un lloc que es diu Monza i el seu entorn, acompanyats amb el suport dels respectius tècnics i d'algun friqui com nosaltres de l'Agència de Residus. La relació de l'Agència de Residus, en aquell moment Junta de Residus, amb Itàlia començà a finals dels anys 90, amb intercanvi de coneixements, contactes previs, i va haver un primer viatge iniciàtic a l'abril del 98 amb els diversos tècnics de l'Agència de Residus i alhora el gerent, el Ramon Tella, per aprendre tot això que feien a Itàlia, encomanant-los el síndrome italià. Tinc molt clar que sense una clara voluntat política per canviar cap a un sistema molt més efectiu de recollida selectiva no seria possible. I per tant, aquells anys llunyans del 99, del 2000 i del 2001, sense el suport dels respectius governs locals i la passió dels tècnics municipals i el suport de l'agència no hauria estat possible. Érem conscients que començàvem una revolució, un camí no gens fàcil, ple d'incomprensions, de pals a les rodes, però que valia la pena de fer. Inicialment hem de reconèixer, amb reticències de les pròpies administracions i del sector privat que en aquell moment ens veia com un model una mica complicat. Teníem clar de la necessitat de fer pinya entre els pioners. Teníem clar la necessitat de reforçar-nos amb aquell antecedent, com ha dit el Francesc Mauri, del TTR, Tiana, Tona i Riudecanyes. Un breu i senzill tríptic on explicàvem cadascun dels models i que intentàvem promocionar arreu. Aquesta voluntat col·lectiva va donar lloc a la Fundació a Vic, l'any 2002, de l'Associació de Municipis Catalans per la Recollida Selectiva Porta a Porta, amb els municipis fundadors de Tiana, Tona, Balenyà i la Mancomunitat de la Plana i Riudecanyes. Formalment, com diu el text fundacional, es tracta d'una associació sense ànim de lucre que té per finalitat promoure i difondre el model de recollida selectiva porta a porta, facilitar l'intercanvi d'experiències, divulgar els resultats d'estudis, experiències i efectuar compres conjuntes. A banda de fer pinya i crear una junta dels càrrecs electes, es crea una comissió tècnica per recolzar les accions que teníem molt clar que l'èxit de la implantació del model passava per 2 premisses. 1. No polititzar el model. El porta a porta no és de ningú, ni de dretes ni d'esquerres, ni de constitucionalistes ni independentistes. Grans o petits, simplement és el millor model. Per això aquesta voluntat transversal, en presència de tots els colors polítics, empès al país. Evitant que el porta a porta es convertís en una arma llancívola entre oposicions i governs, fomentant el diàleg entre uns i altres. No sempre fàcil i no sempre exitós. La carnassa en política local ja sabeu que és apetitosa. Recomanàvem no atacar el model. Una altra cosa podria ser com s'havia implantat el model, o la forma, o el temps de comunicació, els mitjans disponibles, però mai el model. I segon punt importantíssim, aportar coneixement tècnic als polítics i tècnics locals, aportar informació, experiències, aclarir dubtes. Aquesta ha estat una gran eina. Aquí cal afegir també el paper de coordinació i suport de la nostra comissionada tècnica, la Montse Cruz. Ha mantingut el dia a dia el seu paper d'enllaç entre la part tècnica i la política, el funcionament de l'entitat tots aquests anys, donant suport a la Junta Directiva i el suport, com sempre, del Xavier Doñate, sempre pendent de tot. Resumint la nostra feina, ha consistit en ser un exemple vivent que era i és possible sobreviure políticament a la implantació del porta a porta. I ser un punt de recolzament quan alcaldes i alcaldesses o regidors i regidores de medi ambient els hi tremolen les cames o estan a punt de defallir davant de les primeres crisis. Ens fan poc cas quan els hi diem que s'han de tancar a casa el primer mes i mig d'implantació del porta a porta i deixar el telèfon. Però bueno, ho intentem.
La tasca de l'associació ha estat immensa tots aquests anys, a banda del suport tècnic i polític. Ha realitzat funcions de difusió del porta a porta arreu del país i a l'estranger. Hem ajudat al naixement de l'Associació de Municipis Valencians pel porta a porta i a una primigènia associació d'Andalusia, participant en projectes internacionals amb el suport d'altres actors locals i institucions, com per exemple a Bolívia. Un dels projectes que crec que tots ens sentim més orgullosos va ser la publicació l'any 2008 de la primera edició del Manual Municipal de Recollida Selectiva Porta a Porta a Catalunya. Agrair als seus autors, tots aquí presents, aquells recopilatori que t'han ajudat en aquelles primeres implantacions. Recollir les experiències dels 60 primers municipis que feien el porta a porta l'any 2006. I el 2010 en vam fer una edició en espanyol incloent les experiències de les Illes Balears i el País Basc. D'aquells anys primigenis fins avui tot ha evolucionat. El porta a porta s'ha adaptat a diferents realitats, a diferents contextos i ha avançat amb èxit. No ha estat fàcil i hem après dels errors. Encara hi ha molt camí a fer, com deien. Avui som més de 340 ajuntaments del país i prop d'un milió d'habitants, amb més d'un centenar de municipis en curs d'implantar el porta a porta. Continuem avançant. Tot aquest camí no hauria estat possible sense la col·laboració dels veïns i veïnes dels més de 340 municipis que fan la recollida selectiva, que cada dia separen els seus residus i els lliuren a la porta de la casa seva o de la seva botiga perquè siguin reciclats, i la voluntat i interès dels ajuntaments que han implantat aquest sistema de recollida selectiva. Cadascun de vosaltres, cadascun dels vostres petits passos ha sigut un pas gegant per al medi ambient. Tampoc no hauria estat possible sense la feina i dedicació dels alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, tècnics i tècniques, xòfers i operades de recollida, encarregats, empreses i professionals de serveis, comunicació, voluntariat i assessoria. Tots ells han estat valents per aplicar un sistema contestat en aquests 25 anys. Però pioner al seu moment i, per tant, com dèiem, no exempts de certs riscos i de la crítica fàcil. Agrair el suport i la col·laboració de les institucions superiors, consells comarcals, mancomunitats, consorcis, diputacions, associacions municipalistes, altres entitats com el Col·legi d'Ambientòlegs i l'Agència de Residus i tot el seu equip humà. També agrair als nostres amics italians, que podrien personificar amb dues persones, el Michele Gavieni i el Enzo Fabonio, per tot el seu mestratge aquests anys posant exemples, experiències i acompanyant-nos en viatges de coneixement de la realitat d'Itàlia, aquest país on prop de 10.000 municipis fan el porta a porta cada dia. I per últim, agrair la feina de les diferents juntes directives de l'associació i de la comissió tècnica, les hores emprades en aquesta labor de predicar el porta a porta, manllevades de familiars, amics i companys. En aquestes alçades encara no entenen com ens pot agradar això de la porta dels residus, els cubells i la fracció orgànica. Moltes gràcies a tots, per molts anys més. Doncs, a continuació, si hem de fer alguna fotografia més, les tenim totes fetes? Perfecte. Doncs ara sí que podeu baixar. Moltes gràcies. Avancem. Estem a prop ja del bloc número 1 amb la intervenció de Michel Giavini i Francesc Giró. Abans, però, dir-vos que el que veureu tot seguit i abans de cada bloc són 3 o 4 breus intervencions o totes elles sumaran un total de 20 intervencions que respondran a preguntes especialment pensades. Dir-vos que hi trobareu en aquests blocs, en aquests vídeos breus, doncs agrupacions en funció dels indrets, de tots els colors polítics, etc. Dir-vos, però, que aquests vídeos, que seran més habituals o podríem dir més convencionals, aniran precedits ara per un vídeo d'una persona entranyable a Catalunya, peculiar, i que l'hem vist sovint a televisió, i no sóc jo, ni entranyable ni peculiar. Bé, peculiar potser sí, en alguns àmbits. Per tant, doncs endavant amb aquest vídeo. Hola a tothom! Enguany estem de celebració. Sí, 25 anys
del porta a porta a Catalunya. Sí, 25 anys. Mireu, més o menys el mateix temps que fa que vosaltres guardeu un tap de suro i us pregunteu, això algun dia em servirà per alguna cosa. Mireu, això del reciclar és una mica com els sogres. Al principi fa respecte, però després te n'adones que t'ajuda a tenir-ho tot molt més net i endreçat. Sí. En aquests 25 anys heu fet possible que el que abans era brossa, ara sigui recurs. I això és mèrit de tothom, de la ciutadania, que cada nit treuen el cubell, dels equips tècnics que han ajustat els sistemes a la realitat de cada municipi perquè tot funcioni el millor possible, de les polítiques i els polítics valents que van dir «Vinga, va, som-hi!», de les empreses que hi van posar el seu granet de sorra perquè tot rutlli i sobretot, de l'Associació de Municipis Catalans per la recollida porta a porta. Sí, perquè han picat molta pedra, però molta pedra, molta. A tots vosaltres, moltes felicitats. Sí, però això no s'acaba aquí, No. Tenim un objectiu europeu molt clar. Reciclar de valent d'aquí al 2035 com a mínim un 65% dels residus municipals. I això vol dir que necessitem més municipis que s'hi apuntin. Que no siguin tímids, que el porta a porta no mossega. Només ens fa reciclar més per poder reciclar millor. Així que fem-ho a l'estil català, amb humor, amb constància i, sobretot, amb orgull. Perquè si hem arribat fins aquí, imagina't fins on podem arribar. Avui, després de 25 anys, us ho puc dir ben alt i ben clar. Gent del porta a porta, sou molt bona gent.